Sol radiant, tensió, emoció. Tots aquests factors es van viure diumenge passat en el derbi que enfrontava el Santa Eulàlia contra el Vigues a la 14a jornada del campionat de Lliga. Un partit que va acabar amb repartiment de punts pels dos equips després d'empatar dos. Una primera part on el Santa Eulàlia va apostar pel domini de la possessió. El Vigues va plantejar un bon entramat defensiu i va llançar una sèrie de contraatacs per inquietar la porteria defensada per Francisco Medina. Quan semblava que s'arribaria amb empat a zero a la fi dels primers 45 minuts, David Castañón va pescar una pilota a la frontal de l'àrea i amb un xut creuat a l'escaire va avançar els verd i negres en el marcador. A la represa, el Vigues va sortir com una exhalació per capgirar el resultat. Una internada per banda dreta d'Adrià Ávila va culminar amb una centrada que Adrià Altadill va transformar per posar l'empat a 1 al minut 50. El segon gol dels visitants va arribar després que Aaron García reclamés una possible falta d'un dels centrals vigatans. L'àrbitre no va assenyalar res i un xut sec mal refusat pel porter local va significar l'1-2 favorable al Vigues a falta de 35 minuts pel final del partit. Toro i Camacho van moure fitxes a la banqueta per buscar el gol de l'empat. Amb els aires renovats, David Bonet va esmunyir-se entre els centrals per engaltar una centrada provinent de banda dreta. 2-2 i 15 minuts per davant. Gairebé en el temps de descompte, els verd i negres van dibuixar un contraatac que Kilian Estevez en primera instància i Aaron García en segona no van aconseguir materialitzar pels seus. Una jugada que va congelar el cor dels aficionats del Vigues desplaçats fins al municipal. Doncs la veritat que ha sigut un partit bastant intens, com solen ser els derbis, però bueno, la veritat és que la primera part hem estat molt bé i a l'inici de la segona ens hem relaxat, hem tingut aquests 10 minuts fluixos i bueno, ells han aconseguit dos gols, després ens hem tornat a entrar al partit i ja era molt complicat, hem aconseguit l'empat i gairebé hem tingut el 3-2, però ells són un bon equip, estaven sòlids al darrere i la veritat és que bueno, un punt, doncs, bueno, intentar fer-ho bo la setmana que ve guanyant a Caldas. Sí que es verdad que lo, como lo más bonito es eso, ¿no? La rivalidad se han acabado, la disputa, el crecimiento, la competitividad. Yo creo que se ha visto dos conjuntos que ellos, yo creo que nosotros acabamos de empezar, como aquel que dice, con un proyecto nuevo y ellos más consolidados, ¿no? En este sentido, porque ya se conocían más, ¿no? Y bueno, venir al campo Santa Eulàlia, que pocos equipos, yo creo que o ganarán o puntuarán aquí, yo creo que hay que salir contento, ¿no? Pese al empate. Després d'aquest resultat, els dos conjunts segueixen a un punt de distància. La setmana vinent, el primer equip del Santa Eulàlia es desplaçarà fins al camp del Caldes de Montbui, que en aquesta darrera jornada no va poder sumar la victòria a casa del Sant Feliu de Codines.